amigues del Torredembarra Actualitat. Avui estem aquí, al despatx d'alcaldia de Torredembarra, per parlar amb el qui des de fa poques setmanes ocupa l'alcaldia de Torredembarra, que és Raül Garcia, després de complir-se els acords del pacte que feia que aquest últim any de mandat fos per Esquerra Republicana. Hola, bona tarda. Molt bona tarda. Molt bé, això és alcalde. Quina diferència hi ha entre primer tinent d'alcalde, que ja portava un temps, amb alcalde, a nivell pràctic? Bé, doncs bastanta diferència, és a dir, al final passes a ser el màxim responsable de l'administració municipal i és com una sensació que sents el pes de la responsabilitat que cau damunt teu. I a nivell més pràctic del dia a dia, doncs evidentment, fora al carrer, doncs la gent et reconeix més si tens aquell punt d'estar més observat i de tenir... Però no va amb la vara pel carrer, oi? No vaig amb la vara, però suposo que les xarxes socials fan el seu efecte i la gent que segueix l'actualitat, doncs l'alcalde és molt més, s'identifica molt més que no pas els altres regidors que som o que hem estat. I bé, però content i satisfet de moment i il·lusionat per l'any que tinc per davant per poder exercir d'alcalde del meu poble. En el discurs d'investidura va dir que trepitjaria el carrer i ja l'hem vist que comença a trepitjar el carrer, va estar fent visites a comerços, a diferents espais de Torredembarra i ha obert també un WhatsApp de l'alcalde, amb el qual la gent pot contactar directament. Sí, són accions que hem dut a terme perquè confio fermament en això de ser proper i tenir proximitat amb la gent, al final amb els meus veïns i veïnes, i són dues accions que de moment han tingut el seu resultat. Portem molts pocs dies, evidentment, però el WhatsApp és un canal directe amb l'alcalde i el meu equip, al final, no ho porto jo sol, evidentment, com la gent pot pensar, i ens serveix per això, que la gent tingui una via directa amb l'alcalde i poder aportar les seves propostes, els seus suggeriments, les seves queixes, evidentment, i les seves propostes de millora, en definitiva, del municipi. I l'altre, trepitjar carrer, és una de les coses que em vull obligar a fer i no tancar-me en aquestes quatre parets del castell dels ICAR i trepitjar carrer i veure la gent, els veïns, els comerços, les associacions veïnals i, en definitiva, això, estar al carrer per palpar i veure i viure la realitat que tenim a cada racó del nostre municipi. Sí, alcaldes que a vegades això es parapeten una mica en l'Ajuntament i queden una mica potser desconnectats del dia a dia de la vila. Sí, i no és cap crítica, però és una de les coses que jo he anat veient i que al final el dia a dia i la roda de l'Ajuntament et menja el dia a dia i no tens temps gairebé res, entre reunions, gent que et ve a veure i de més. I això, hem aconseguit amb l'equip reservar-nos o blindar-nos unes hores de l'agenda per poder fer això d'anar al carrer, que vam començar divendres passat i la veritat que, evidentment, és el primer dia i vindran èpoques de tot, però el resultat crec que va ser positiu i ens encoratja a fer-ho més sovint. Tornant al dia de la seva elecció, del seu discurs d'investidura, va ser un moment en què es va veure, almenys el que es veu, molt bon rotllo entre els membres del govern i en especial amb qui fins ara fa poc va ser alcalde de Torredembarra, Pere Pino. Realment, això és real, aquest bon rotllo, o hi ha una mica de façana? No, si veieu les imatges i la motivitat que hi havia, tant com va parlar ell o com vaig parlar jo, doncs evidentment això no es prepara ni es pot treballar. Va sortir així i perquè surt d'una manera natural. Evidentment que hi ha una bona sintonia a l'equip de govern, en el pacte de 3, que vam signar fa 3 anys. Vam rebre certes crítiques, perquè aquests canvis d'alcalde des de fora no es veien amb molt d'optimisme, per dir-ho així, però crec que el temps ens està donant la raó. Després de 3 anys tot s'ha anat produint com es va establir. L'acció de govern està mantenint una línia i, com no pot ser d'una altra manera, seguirà aquest últim any de mandat, i l'únic és això, que cadascú fica la seva empremta personal. Però la relació amb el Vale, en aquest cas, és molt bona. Sempre ho he dit, que quan parlem de la Torre coincidim moltíssim. És més, els programes d'Esquerra i del PSC moltes vegades han coincidit, hem governat junts, hem no governat junts i també hi ha hagut bona sintonia. Per tant, li dono molt de valor i crec que és bo que sigui així. És a dir, donar-li normalitat a aquestes institucions crec que és bo per al final la política que es fa i llavors que es trasllada als veïns, i l'estabilitat de l'Ajuntament crec que és importantíssima. Hi ha gent que diu que no és tan important o que no li donen valor, però jo crec que és molt important, i ja no només pels temps que han viscut en aquest Ajuntament, sinó per al final el dia a dia ho facilita tot, i per tant tot és prou complicat
com perquè ens ho compliquem les persones encara més. Per tant, molt bona sintonia i donar-li continuïtat a aquest any que queda. Però clar, el maig del 2027, en menys d'un any, s'hauran d'afrontar a les urnes i clar, en aquest moment hi ha 90 vots de diferència entre Esquerra i el PSC, Esquerra va pel davant i clar, hauran de lluitar per aquest primer lloc. Aquí pot haver, doncs, no sé, quina pot ser l'oferta diferent que faci Esquerra de la que fa el PSC o de la que fa Junts? Bueno, al final Esquerra i el PSC són partits molt diferents i a nivell municipal doncs, també tenim les nostres diferències. El que evidentment ara aquest bon rotllo i aquesta bona sintonia que ens fa treballar plegats per la torre, doncs hi haurà un moment que haurem d'anar a buscar els vots cadascú pel seu candidat, en aquest cas per la meva persona i en el seu cas pel Valer Pino. Crec que hi ha diferències, clar, evidentment a la persona és diferent i després doncs, les maneres de fer la gent dirà. És a dir, una cosa és coincidir amb les coses més troncals i els projectes més troncals del municipi, com poden ser la renovació de carrers o l'acondicionament d'equipaments, com ens hem posat d'acord des del primer dia en aquest mandat, i l'altra cosa també són les maneres de fer i de gestionar. Per tant, aquí haurà de triar la ciutadania, però ens hem de centrar en treballar i fer bona feina i que la gent valori aquesta trajectòria de tots. Jo crec que és el més important, més que vendre coses que es faran a futur, que també són importants perquè has de tenir clar el que vols del teu municipi a mig i llarg termini, però sobretot jo crec que la gent el que demostra quan va votar és això, fidelitzar o donar valor a la trajectòria que portes en aquests anys de feina. I en aquests 11 mesos que queden per acabar el mandat, quines serien els tres eixos, les tres coses que estan al capdavant de l'agenda de l'alcalde a nivell de projectes del municipi? O sigui, tres coses que són allò prioritàries. Bé, tenim coses molt concretes com pot ser d'obra, diguéssim, que és la finalització de l'escorxador, que crec que és un equipament que, ostres, és molt necessari, primer per preservar un edifici històric, que ho he reconegut diverses vegades que anem tard i per fi ara l'hem atacat, i també per l'ús social que se li derivarà quan acabin les obres, aquesta propera tardor. Després també hi ha el tema del teatre auditori, que estem en la fase de que hem d'apostar definitivament de si el podem tirar endavant, perquè crec que estarem tots d'acord que és un equipament que la torre mereix, perquè l'activitat no subjectiva sinó també cultural doncs ja requereix un equipament d'aquest tipus i per tant estem en un moment clau per poder tirar endavant amb suport de finançament extern també, però propi. Què falta però perquè tiri endavant? Bé, ara justament estem amb la valoració econòmica per saber de què estem parlant, de quants diners estem parlant i amb el finançament que tenim compromès amb els nous pressupostos que hi haurà a la Generalitat d'1 milió d'euros del Departament de Cultura i una part també que crec que ronda els 400 o 500.000 euros de la Diputació i per tant hem d'esperar aquesta valoració tècnica del projecte executiu que ens digui de quan hem d'afegir per poder-ho afrontar i assumir-ho. I després, doncs, l'altre és el que estic ficant molt d'èmfasi és en això, en ser proper i escoltar la gent. Vull dir que el tracte humà amb la gent, és a dir, no trobar... Potser són tòpics i es parlen molt, però que l'administració sigui més accessible i, per tant, aquestes coses que parlàvem abans de tenir relació directa amb l'alcalde, en aquest cas, doncs que sigui factible i ajudi a millorar o almenys a tenir aquest feedback de ciutadania-administració. És que a vegades parlant amb ciutadans o amb gent que té empreses, comenten això, que a vegades a l'Ajuntament troben una mena de mur, en lloc d'un col·laborador en tirar endavant un projecte, aquest projecte pot ser un projecte empresarial o pot ser, posar un ascensor en una casa per a una gent gran que té problemes de mobilitat, que es dilata tot molt en el temps. Doncs això, l'experiència que tinc jo és que hi hem de destinar els recursos als departaments que realment toca. És a dir, Torredembarra té una activitat lúdica, diria, o social molt important i destinem molts recursos. I no ha d'anar en detriment d'això, però hem de regularitzar-nos, hem de posar una mica d'ordre en aquest sentit i potser no ser tan agosarats a l'hora de fer aquests actes més socials. I per altra banda, són els departaments o regidories més troncals, més d'urbanisme, de llicències d'activitats econòmiques, on hi hem de posar més recursos per intentar això, de ser més resolutius, perquè al final l'important és que algú que vulgui desenvolupar una activitat comercial a la torre se li posin facilitats, siguin àgils
i també doncs, a l'hora de construir habitatge o de fer una reforma a casa teva o d'instal·lar un ascensor. Això són més recursos o és canviar la manera de treballar? Jo crec que, en primer lloc, són més recursos, és a dir, també tenim el hàndicap que la torre s'ha fet molt gran i, evidentment, la plantilla municipal ha d'anar creixent a mesura que creix la població i, en aquest sentit, doncs, tenim en plantilla un arquitecte i segurament la torre ja no necessita només un arquitecte, sinó necessita més per a l'hora de donar llicències i per donar obres menors i tot el que se'n deriva. Per tant, és en aquest sentit que hem d'anar redimensionant perquè la població ha crescut molt els darrers anys i, per tant, l'administració ha d'estar al dia. I ara que hem parlat de la població, quan arribarà a Torredembarra als 20.000 habitants? Tenen un full de ruta fet, un mapa fet amb l'actual augment de població i intentar potser incentivar-ho? Com se pot arribar a aquests 20.000? Que és una xifra que també el seu antecessor ja en parlava, l'antecessor de l'antecessor de l'Eduard Rovira també, però clar, estem veient com estem a 18.000, estem entre 8.000 i 19.000, però clar, falten aquests 1.000 i escaig per arribar a 20.000. Falta l'última empenta, perquè portem temps amb 18.000 i va creixent, però molt a poc. Parlàvem alguna vegada de si fèiem campanyes d'empadronament i tal, perquè tens la sensació a vegades de que segurament potser ja hi som, aquests 20.000, i hi ha gent que encara no s'empadronaran. I la realitat és aquesta, perquè veiem que cada vegada més hi ha molta més gent a tot arreu i hi ha moltes més vivendes amb utilitat anual. No ho sabem quan arribem, ni tenim una fita, un plàning de saber quan arribarem, però crec que és cabdal per arribar, per dimensionar els serveis que et deia abans. És a dir, la torre, amb aquesta casuística que tenim al municipi, hem de garantir uns serveis per quan som 40.000 o 50.000, com podem ser avui mateix. Però, clar, durant l'hivern som 18.000 i no arribem. Per tant, tot aquest encariment que tenim dels serveis, tot aquest dimensionament que ha de ser a l'alça, doncs ha de repercutir. I una manera que puguem equilibrar amb ingressos aquesta despesa que tenim dels serveis públics és ser 20.000 i que l'aportació de l'Estat sigui més important. Aquest és l'objectiu, però per l'altra banda, sempre que dic això, m'agrada ficar la coletilla darrere que som dels que volem mantenir l'essència de poble. És a dir, sempre dic aquella frase que intentar mantenir la vida de poble amb serveis de ciutat, i aquí és on hem d'estar, perquè crec que és important també mantenir la nostra identitat i aquest sentiment de pertinença, posar-lo també en valor. És a dir, que no volem créixer per créixer, sinó que una cosa raonada i sobretot per assumir aquesta despesa dels serveis públics que tenim ara mateix entre mans. Però clar, per créixer cal habitatge i Torredembarra té un problema d'habitatge, tot amb el tema del lloguer costa molt. Doncs les persones que volen viure tot l'any, que volen llogar tot l'any, per exemple, costa molt, i també obra nova tampoc no n'hi ha excessivament. Això com se pot fer un canvi en aquest tema? Sí, és un problema que tenim, evidentment. No defugim d'aquest problema de la manca d'habitatge i que els nostres joves, però tampoc no tan joves, que no poden independitzar-se o trobar el seu camí de vida aquí a la Torre. Ara sembla que ja es mou molt més la promoció d'habitatge i ho celebrem perquè crec que és important. Darrerament hi ha hagut promocions i ara hi ha promocions que ja s'està informant tècnicament, que vol dir que els propers mesos veurem més moviment i això ajudarà a generar més parc d'habitatge. El que hem d'anar amb cuidado és que al final aquest mercat privat d'habitatge també el preu limita bastant i no ens amaguem. Som un poble turístic, estem molt ben situats, molt a prop de Barcelona, molt a prop de Tarragona, i potser ens provoca que el preu pugi i els nostres veïns no puguin assumir aquest preu. Per tant, és un equilibri prou complicat i després hem de mirar d'intentar, com hem fet, que hem proposat amb el projecte que té la Generalitat de fer habitatge públic, promocionar els terrenys que puguem tenir destinats a això. Vam destinar el terreny de les Dunes, com ja es va publicar fa uns mesos, i sembla que sí que s'hi podrà acollir a les característiques que ells demanen i, per tant, esperar. Però hem de trobar l'equilibri perquè és un problema real del dia a dia dels nostres veïns. Tenim pendent una entrevista amb el regidor d'Urbanisme, el Javier Pereirón, que ja fa temps que l'hem de fer i abordarem aquest tema i més temes perquè és un tema interessant. Però hem de veure també com se desenvolupa, per exemple, on ara hi ha l'aparcament Mañé i Flaquer, que això serà un canvi important per aquest espai, per la zona, diríem, antiga de Torredembarra, perquè ja aparca molta gent, hauran de buscar aparcament en un altre lloc i, evidentment, hi haurà un desenvolupament urbanístic. Sí, clar, la gent tenim por que desapareixerà el pàrquing i, evidentment, aquest pàrquing ens dona molt bon ús aquí al municipi,
però també és una oportunitat perquè aquella entrada al municipi, que és la més important, doncs millorarà moltíssim quan es desenvolupi tot. La mateixa nau del Cantero que vagi a terra, doncs la imatge serà diferent. També hi ha molt de terreny de zones verdes, és a dir, guanyarem espais verds, que aquí al nucli antic doncs, anem faltats d'aquests espais, i per tant això ho hem de veure com una oportunitat, i el que potser és desplaçar una mica tot cap a la zona esportiva i cap al nou CAP i al cementiri de les zones d'aparcament, però jo crec que aquesta zona també es dignificarà molt i veure-ho no només urbanitzat, sinó urbanitzat, però en totes les zones verdes que hi haurà, crec que millorarà molt la fisonomia de la torre, sobretot en aquest punt de... La promoció de Metro Bacesa també, que també està en aquest espai de Sant Jordi, que també... Sí, estarà a continuació i per tant ja quedarà tot molt lligat amb el nou CAP i amb la zona esportiva, per tant jo crec que és una bona oportunitat. Nou CAP, quins tempos tenim en aquest moment? Nou CAP, celebrem que hi haurà pressupostos, que Esquerra donarà suport. Aquí els seus amics a Barcelona han fet la feina. Han fet la feina. Donarà suport, com a bons equips, partits de govern, doncs saben que sense pressupostos la cosa costa i per tant és important donar aquest suport. I és important per la torre aquest suport també perquè hi ha un equipament importantíssim com és un nou CAP amb molt més serveis dels que tenim ara, que podrà ser. I els tempos, que és el que em preguntaves, segons previsions de la Generalitat, és primer trimestre del 2027, inici d'obres, primer trimestre de 2029, finalització d'obres. Per tant, crec que són està molt bé. A finals del 2029, principis del 2030, ja ens podrem anar a fer anàlisis i a fer coses. I a fer plaques, radiografies... Clar, és això, plaques i radiografies que fins ara no es poden fer. Correcte, molt bé. Molt bé. Parlem d'un tema més complicat, perquè vostè el dia 16 de juliol ha d'anar a declarar al jutjat del Vendrell. Això ho va fer públic el regidor de Vox, a l'oposició, Javier Ramírez, que fins i tot li va demanar la dimissió ja directament. Vull dir, crec que és l'alcalde que li han demanat la dimissió més aviat, no de Torredembarra, crec que quasi de tot l'Estat. Sí, bé, en primer lloc dir el que ja vaig dir en el ple d'investidura, que trobo d'una baixesa humana bastant important el fet d'aquella exposició que va voler fer en aquell dia, que amb tota la prudència del món i tota la modèstia del món, que la gent que em coneix no m'agrada molt parlar de mi, però crec que em tocava celebrar aquell dia, perquè és un dels dies més importants de la meva vida. I a sobre, amb tota la meva família i tot el meu entorn més proper. Per tant, crec que era molt lleig fer això. Cap problema, ho va fer, cadascú fa la política que creu, i al final la qüestió és, evidentment, això és una fase d'instrucció, i el que vull deixar clar és que és una denúncia més d'aquesta persona. Si recordem el tema, perquè no ho hem dit, és el tema de Precero, de l'adjudicació a... Sí, hi ha una mica de barreja, i permeteu-me que expliqui fins a on puc, perquè, evidentment, haig d'anar a la fase d'instrucció i em recomanen que no haig d'explicar tot. El tema és per la contractació de l'empresa Precero, el contracte d'urgència, i també per la Campa, per l'activitat que feien a la Campa de la mateixa empresa, de si era un delicte mediambiental perquè teníem llicència mediambiental o no la tenien. Això és una cosa que afecta a l'empresa i per tant han de dirimir, i el fet de la contractació d'urgència, evidentment que no es va fer la licitació com tocava perquè era justament això, un contracte d'urgència, però això va ser un procediment totalment tècnic, que van liderar els tècnics, i en aquell moment que jo, ho puc dir, no tenia les competències de residus, tampoc quan es va adjudicar, per tant no ho entenc massa, ni jo ni qualsevol que estava a l'equip de govern tenia interès que fos una empresa o l'altra, sinó que va ser tot un procediment com van de seguir els tràmits tècnics i ja està. Vull deixar clar que és això, que és una denúncia més d'aquesta persona o d'aquest partit, que n'hem tingut diverses durant aquest mandat, que totes elles, almenys les que jo he estat, han quedat en l'arxiu, és a dir, que no han anat ni a judici, i per tant és la manera que utilitzen ells per fer política. Al final, jo no confiança, sinó totalment predisposat a col·laborar amb la justícia i esclarir-ho tot i cap problema. Molt bé, hi ha un altre debat, hi ha el tema de recollir residus, i el tema de la neteja sempre surt molt sovint el tema de remunicipalitzar aquest servei. Sí, aquí a l'últim ple ho vaig comentar i em vaig comprometre que el juliol faríem la reunió definitiva per decidir la qüestió, cap a on tirem
i vaig reconèixer que anem molt tard perquè era una de les accions del Pla d'Acció Municipal que vam dissenyar al principis del mandat i ens hem endarrerit molt. Hi ha hagut diferents casuístiques que han fet aquest endarreriment, tampoc és moment ara de posar excusa, però sí que ens hem compromès que al juliol prendrem la decisió, ens reunirem tots els portaveus dels grups, prendrem la decisió i a partir d'aquí tirarem per tant, espero l'últim debat de què decidim i poder tirar endavant aquesta contractació que també no és el més ideal i per tant l'empresa també ens reclama que no vol estar més temps amb el contracte d'emergència i per tant hem de definir-ho. Això pot obrir a remunicipalitzar altres serveis? No sé si estic pensant en l'aigua, perquè hi ha algun municipi proper que ha remunicipalitzat l'aigua. Sí, podria obrir. Queden molts anys ara, Soler, en aquest moment? Sí, és que això t'anava a dir, el tema del contracte de l'aigua fins al 2036, és a dir, una concessió de 25 anys que es va adjudicar el 2011 i per tant fins al 2036, d'aquí 10 anys, queda molt. I en aquests 10 anys també en algun contracte d'aquest hi ha pendents tot el tema d'inversions, que eren un total de 12 milions i encara en queden uns 3 per d'allò, vull dir que és més complicat poder afrontar aquesta possible municipalització o no. Molt bé, una cosa sí que és més imminent és el tema de la llei de barris, que l'Ajuntament ja fa temps que vol presentar el casc antic, el nucli antic, mai ens posem d'acord en quin nom li posem, però sí la part que estem ara, podríem dir, la zona que estem ara. El projecte és potent, hi ha possibilitats, perquè hi ha suposo molta competència d'altres municipis que volen accedir-hi. És potent la candidatura de Torredembarra? El projecte és potent, vam contractar també una empresa externa perquè ens ajudés en tot el procés de participació, el procés de redacció i d'anàlisi, tot el que requereix. Per tant, l'esforç econòmic i de recursos humans l'hem fet des de l'Ajuntament perquè hi hem cregut des del principi. Creiem que anem amb prou garanties, però la situació és la que és. I igual que nosaltres, hi haurà molts municipis del territori català que voldrà acollir-se a aquesta convocatòria. Nosaltres tenim posades moltes esperances, perquè crec que, tot i que sóc un dels enamorats del nostre casc antic, crec que amb aquest projecte li donaríem un tom que dignificaríem encara molt més i li cal. Hi ha zones, certament, que li cal. Per tant, hem posat tot el que està a les nostres mans per poder-ho fer i ara cal, que ara que obren la convocatòria i presentarem, poder tenir sort i que siguem un dels agraciats. I el que sembla que avançarà bastant ràpid és el tema de l'antic cafè de dalt, és a dir, el cafè El Recreo, l'AUCA després, que s'ha de convertir, i l'antic cinema també, nosaltres no ho vam veure però sí que funcionava com a cinema, que es convertirà això en un espai important, en una vessant social molt destacada. Doncs sí, és un projecte molt il·lusionant perquè... Sí, carrer Santa Rosalia, ens hi trobem al carrer Santa Rosalia. Carrer Santa Rosalia, sí, que ja està tot enderrocat, va anar molt ràpid l'enderrocament i el compromís que l'Ajuntament va agafar amb la Fundació Onada de l'aportació econòmica que farà ja es va fer amb la modificació de crèdit i si no s'ha pagat es pagarà quan toqui. Crec que estaven pendents d'altre finançament perquè és un projecte molt ambiciós i crec que és un equipament, ostres, que tindrà un component emotiu social molt important, perquè tots coneixem molts usuaris de la Onada, només cal recordar el pregó de Baixamar de fa uns dies que va tenir una emotivitat i veus la xarxa que han fet durant tots aquests anys que coneixen a moltíssima gent, que totes les entitats gairebé que fan vincle, fan xarxa amb aquests usuaris i per tant que aquesta gent pugui tenir aquest espai, doncs jo crec que hi ha molts pares i mares d'aquests nois i noies usuaris que podran descansaran tranquils de veure que els seus fills podran continuar la seva vida al municipi fins als seus últims dies. Molt bé, hi ha un tema que sempre surt a les entrevistes, que és alfa i omega, perquè es va fer un procés participatiu ja fa uns quants anys, va sortir que s'hi posaria una altra vegada l'alfa i omega al bloc, no la màquina. Com està el tema? Quan podrem veure una altra vegada l'alfa i omega allà? I amb condicions de durabilitat, perquè clar... Sí, estem pendents de l'últim informe de Medi Ambient de la Generalitat. Si aquest informe és favorable, doncs engegar-ho tot. Nosaltres ja ho tenim tot preparat per fer la licitació de la instal·lació, de l'estructura i de la fabricació. Per tant, nosaltres ho tenim tot preparat perquè quan tinguem els informes favorables tirar-ho endavant. Ho he dit i potser m'ho he de menjar, però em deien que el Vale deia que volia fer-ho en el seu mandat i no ha pogut. Jo m'he envalentonat i també dic que ho voldria fer en aquest any que tinc i tant de bo puguem arribar perquè el govern té claríssim que és una de les coses que volem fer. Es va votar a sobre, és a dir, tenim prou legitimació a darrere com per poder-la instal·lar.
Avui mateix, amb el canal de WhatsApp de l'alcalde, un m'ha dit que com està la situació, que tinc, mira si me l'estimo, que tinc tatuada l'alfa i omega, no sé quina part del cos m'ha dit, o si me l'ha dit, però que la té tatuada i que si la tindrem. I la contesta ha sigut això, que la volem posar i la vull posar i tant de bo, abans d'acabar aquest mandat, la tinguem posada. Veurem si els tempos de l'administració són molt diferents dels tempos dels polítics, diguem-ho així, i de la ciutadania. Bueno, també perquè aprenem a no dir-ho, com ara estic jo dient, que jo estic declarant una intenció més que assegurar-ho. Com ha dit pel cap, estarà acabat el 29, a principis del 29, dic, ja veurem. Ja veurem, però com no ho he dit jo, sinó que trasllado una informació que ens han donat, doncs... La llufa la pengem a algú altre, sí. Però tant de bo ho podem, perquè, ostres, anem molt tard, crec que va ser el 17 o el 18, que es va haver de retirar, per tant, anem molt tard. Al final serà una dècada, pràcticament. Per això, doncs, que cal que torni, perquè a part, ostres, segurament hi ha detractors, perquè la votació recordo que va anar bastant ajustada, 60-40 o així. Sí, una cosa així. Vull recordar, però ningú pot negar que va esdevenir una imatge molt icònica de la torre, per tant, jo sóc dels que vaig votar que sí i tant de bo la puguem posar aviat. Molt bé. El tema del POU, del nou pla urbanístic municipal, aquí hi ha una data de quan... Estem encara molt aviat encara. En la fase prèvia, just d'aquí uns dies farem la roda de premsa de l'abans POU, que ja ha fet la diagnosi i, per tant, ara estem en aquella fase de saber on estem i, per tant, ara ja establir les bases del que serà. També és un document que s'ha endarrerit molt. El pla general últim crec que és del 2002, crec que és del 2002, per tant, han passat 24 anys, ja són molts perquè les necessitats urbanístiques són unes altres i el que hem de fer és això, preparar un bon document perquè serà el que haurà de regir les eines que tindrem per poder urbanísticament definir el municipi. Per tant, crec que és una feina important i ara estem en aquest abans POU que ja està arribant a la seva fase final de redacció i, per tant, haurem de seguir els procediments que toqui. Molt bé. Pot reprovar-se el mandat que ve? Un document que requereix molta feina i els terminis són amples, però sí hauríem de ser capaços del mandat que ve tenir-lo aprovat. Doncs vinga, acabem parlant una mica de la llista d'Esquerra de l'any 27. Estem parlant d'una llista que serà... La llista d'Esquerra es va renovar molt el 2023, sabem que Eduard Rovira no continuarà, per tant, estem parlant que la gent que va tenir un paper important en aquella candidatura continuaran i pot haver algun fitxatge, com Berta Castells, ara ja nova portaveu d'Esquerra, serà número 2, per exemple, d'aquesta candidatura. Una mica de tàndem, una mica de tíquet electoral. No ho he dit i no sé si ho diré, però si t'ho puc dir, però crec que està bastant clar, no? Vull dir, la manera de fer i ser de la Berta crec que ens aporta moltíssim i jo la vull al meu costat sempre, vull dir, crec que és un valor molt important que té Esquerra a la Torre i crec que amb ell al costat fa millor l'equip, i això és una evidència. I per tant la meva voluntat, ja ho veurem d'ella, però la meva voluntat és que continuï de número 2 com no pot ser una altra manera, i el fet de ser ara la segona tinent d'alcalde, la portaveu d'Esquerra, doncs demostra aquesta confiança i aquesta voluntat de seguir sumant en aquest projecte. I jo el que sempre dic és que és important que, tot i tenir bons resultats i haver guanyat les últimes 3 eleccions i demés, sempre hem de tenir aquell, no sé si dir-li factor sorpresa, però tenir nous fitxatges a les posicions capdavanteres. I estem en això. Jo crec que és important que de tant en tant hi hagi algú que sumi entre els 5-6 primers i hi hagi cares noves. Per tant, treballem en això i bé, crec que el que ens ha caracteritzat tots aquests anys és la força de l'equip. Crec que tenim un molt bon equip i hem de seguir potenciant-ho, i crec que estem en condicions, per les converses que anem tenint o ens acostem a certa gent, estem en condicions de poder seguir aportant gent interessant a la nostra llista. Jo crec que el fitxatge el té mig fet. No ho sé, no sé per on vas. No sé per on vas. No, però com ha parlat ara, que sembla que sí que el té mig lligat. Quan he fet el símil futbolístic, però sí que gent que ha tingut un paper important, com per exemple Joel Ramírez, com Dani Pujol, Jonathan Pi... Jo estic molt satisfet del grup municipal que hem format. Estic molt satisfet de la feina de l'Eduard i el suport que ens està donant al seu tram final de vida política.
Lamento perquè, ostres, també hem tingut situacions personals i molt nefastes. No cal dir-ho, sí. Com tothom sap, I això, tot i això, doncs hem seguit i hem incorporat gent nova i hem seguit treballant molt bé per la Torre i sense fer canvis de carteres ni res, vull dir que hem tingut una capacitat d'adaptar-nos molt bé i crec que la força com a grup municipal l'haig de posar en valor. És a dir, que vull mantenir això, volem mantenir aquesta estructura, aquesta gent important del grup municipal d'ara, però crec que és importantíssim sempre d'anar introduint gent nova que ens ajudi a millorar i a innovar més en aquest projecte. Aprofito per convidar-lo al cara a cara que farem el maig del 2027, perquè vam fer per primer cop el 23 i volíem, entre cometes, anar-ho fent que sigui ja tradicional en les campanyes electorals. Hi ha el debat a més candidats, que ja el fa la televisió i la ràdio pública, però nosaltres volem fer aquest cara a cara, que serà entre vostè i Valepino, perquè ja està clar. El que em fa patir és com ho farem perquè es barallin una miqueta i que hi hagi una mica de caligua. Això és el que em preocupa una mica. Teniu un any per preparar-ho, per tant haureu de mirar la manera, però deixa'm recordar-te que l'últim cara a cara, Eduard Rovira, Valepino, no us va sortir gaire bé. Allò de barallar-se no ho vau aconseguir, per tant, no sé. Potser aquesta no sé si és seguidor de l'Astèrix, del còmic. Hi ha un còmic que es diu Astèrix i la Zitzània, que és un personatge com va crear amb el rotllo. Si hem de buscar una persona d'aquest tipus, la posarem allà al públic i que creï amb el rotllo. Molt bé, és una opció. L'hem de trobar. Moltes gràcies, Raül Garcia, alcalde de Torredembarra, amb una llarga trajectòria aquí i això, desitgem èxits i això, i aquest últim any intens que serà de mandat i la campanya electoral que sempre dona vida als mitjans de comunicació. I tant, doncs aquí estarem per explicar-ho o per contestar el que considereu. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies.